morbidi. Le nostre esercizi diu alla tavola classica 8 nens. Avui només són 6. Quants nens falten? Penso, preparo i respon. Dos. Molt bé. En Max ha donat 4 botons i la Mònica, tants com en Max. Quants botons m'ha donat la Mònica? Penso, preparo, responc. 4. Molt bé. Amb una mà tinc 5 caramels i a l'altra en tinc 5 més. Quants caramels tinc en total? Penso, preparo, responc. 10! Molt bé. Es pot ensenyar de les dues maneres. O el 10 del cub blau o un 1, perquè un 1 també són 10, perquè és una desena. Molt bé. El polze ben amunt, que miri el sostre ben amunt, sabeu què voldrà dir? Que ve, que dalt. Voldrà dir això. Ara també, com fes. Gran. I si poso el polze que mira a baix, voldrà dir? Petit. Petit. I vaig tot, sí. un moment. I si jo estic asseguda i m'aixeco, sabeu què voldrà dir? Que què? Igual. Ho provem de fer aquest joc? Sí. Què li diu? El 8 amb el 4. Penso, preparo i mostro. Toc. Què li dirà el 4 amb el 8? Penso, preparo i mostro. Provar-ho. Què li dirà el 5 amb el 5? Penso, preparo i mostro. Molt bé. Què li dirà el 4 amb el 2? Penso, preparo i mostro. Què li dirà el 3 amb el 7? Penso, preparo i mostro. Què li dirà l'1 amb l'1? Penso, preparo i mostro. Molt bé. Què li dirà el 20 amb el 10? Penso, preparo i mostro. Què li dirà el 5 amb el 5? Penso, preparo i mostro. Què li dirà? Ja. Què li dirà el 13 amb el 15? Oh. Penso, preparo i mostro. Què li dirà l'1 amb l'11? Penso, preparo i mostro. Molt bé.
El 7. Molt bé. Blanca, posa les mans al número 5. Vale. 7 i 5. Ja comenceu a descobrir quines menjaràs? Sí! Sí. Sí. Però vaig a veure què té l'Àlex. L'Àlex, quin número té l'Àlex? L'Àlex té el 7. Ja t'ho he dit, que és 8. Quin número té l'Àlex? Em sembla, Àlex, que es menjarà el 7 perquè és més gran que el 8. Per tant, té un problema, però com que té molta gana, es menjarà...